Nou president de la PIMEC, imagino que amb moltes ganes, però que també és conscient que agafa les regnes d'aquesta institució en un moment complicat. Sens dubte, poc temps i, per tant, lògicament, com molt bé diu, és allò del cotxe, no? Que a vegades pregunten, com et va? Diu, bueno, acabes de comprar un cotxe, portes 1.000 quilòmetres i encara no té cap problema, no? És això, no? Però sí, certament estem en un moment molt crític des del punt de vista sanitari i des del punt de vista econòmic, sens dubte, sí. De seguida en parlarem. Deixi'm que fem una mica de repassada d'aquestes eleccions perquè es van celebrar el dia 23 de febrer i es va imposar vostè al seu contrincant, el senyor Pere Barrios, per un 84% dels vots. A qui atribueixen aquesta gran diferència en el suport d'un i de l'altre? Bueno, jo penso que n'hi ha hagut una resposta molt clara i molt contundent per part de l'empresariat del nostre país, no? Davant de dues candidatures, que lògicament sempre dic que és absolutament participatiu, democràtic, contrastar idees i propostes, la veritat és que l'altra candidatura penso que feia una proposta, diguéssim, molt política, i per tant jo penso que la resposta de l'empresariat ha sigut que les institucions, i en aquest cas una organització que és un agent social i econòmic del país que representa el món empresarial, no ha volgut que sigui polititzat, vol que sigui dirigit per empresàries i empresaris, per governar empresàries i empresaris. Recordem que l'altra proposta, l'altra candidatura era independentista. Bueno, l'altra candidatura tenia tot el recolzament, no només estructural, sinó financer, per part de l'ANC, no? I jo vaig dir, quan vam acabar tot aquest procés, una reflexió que penso que és important que la tinguem en consideració, no? Quan realment les nostres institucions, que tenen una finalitat en si mateixes, es volen utilitzar, no? La candidatura es deia eina de PIMEC, es vol utilitzar com una eina amb un fi diferent a la seva pròpia objectiu social, el que es fa és que s'instrumentalitzen, i quan tu instrumentalitzes una institució, el problema és que la perverteixes, perquè les institucions han de complir l'objectiu que tenen en el seu fi. Nosaltres representem i defensem a les empresàries i als empresaris d'aquest país, no? I fer política a través d'un agent social i econòmic hagués sigut una anomalia. Jo crec que aquesta ha sigut una resposta de la qual d'alguna forma n'hem d'aprendre, no? Que la política es fa en l'àmbit polític, es va votar el 14 les ideologies polítiques, però el 23 a PIMEC es va votar qui és el que ha de governar la institució que representa els empresaris en aquest país els propers 4 anys. I en aquests comicis també van tenir una participació molt elevada. Suposo que una elevada participació de l'empresariat en un moment com l'actual ens dona una idea de la importància de les decisions que vostè i el seu equip hauran de prendre en els pròxims anys. Pues sí, la participació, quan es diu que moltes vegades costa molt de mobilitzar l'empresariat, no? Perquè el teu dia a dia moltes vegades t'absorbeix, no? Precisament en la nostra campanya jo vaig posar un eslògan que parlava d'activisme empresarial, no? I sorprèn, no? Que dius, escolta'm, des d'una entitat empresarial parleu d'activisme empresarial. Aquest concepte d'activisme empresarial justament va en aquesta direcció. És una crida que fem a totes les autònomes, autònoms, empresàries i empresaris a que no te poden fer la teva defensa dels teus interessos, sinó que has de ser proactiu i, sens dubte, la participació d'un 50% o pràcticament un 50% va ser algo extraordinari, jo diria excepcional, no? I jo penso que és un missatge important perquè el segon que dèiem és que hem de situar les pimes en el pont de comandament. Les pimes són el 99,8% de les empreses. 70% de l'empleo, o sigui, de cada 4 persones que treballen, 3 les fan en una petita i mitjana empresa. I a més aportem més del 60% del producte interior brut. És lògic que les pimes no estiguin en el lloc on es prenen les decisions, perquè lògicament si ets el motor de l'economia, la teva participació i el prendre decisions perquè el teu motor funcioni el millor possible hauria de ser una de les prioritats que tindrien que tindre, no? I què hem de fer? Què han de fer vostès per aconseguir que ocupin el lloc que mereixen i que necessiten? Doncs mirin, a PIMEC ja s'ha fet un procés els darrers anys extraordinari, no? Perquè a Catalunya hem homologat el nostre mapa patronal, la tenim homologat amb Europa. En Europa sempre n'hi ha una patronal de grans empreses i una patronal de petites i mitjanes empreses de forma independent per poder defensar aquests interessos. Jo sempre dic que tu no pots tindre en la mateixa organització, i ho poso com a exemple perquè es pugui visualitzar, no? Quan tu tens el Corte Inglés i la botiga de la cantonada en la mateixa organització, qui mana normalment no és la botiga. Per tant,
A Europa n'hi ha una patronal de grans empreses, Business Europe, i una patronal de petites i mitjanes empreses, que és SME United, on Pimec precisament és vicepresident d'aquesta entitat europea, de les pimes. A Catalunya tenim una organització que representa més els interessos possiblement de les grans empreses, com és Foment, i una, Pimec, que representa els interessos de la petita i mitjana empresa. I aquí, quan nosaltres, com a agents socials i econòmics, els dos ens hi seiem, no n'hi ha ninguna organització que tingui més pes que l'altra. Això que passa aquí a Catalunya i aquesta homologació no ens passa a nivell estatal. A Espanya tenim una mancança de representació real de la petita i mitjana empresa. Per què? Perquè tenim una entitat que representa tot l'empresariat, que és la COE, però no existeix una entitat empresarial que representa la petita i mitjana empresa. COE té una marca, i en aquest cas és una marca que es diu CEPIME, que està vinculada en aquest cas a la COE. I per tant, jo també soc president en aquest cas de lo que és la plataforma multisectorial contra la morositat. Van tindre que crear un moviment empresarial en l'àmbit econòmic per poder defensar que realment les petites i mitjanes empreses puguin cobrar en els terminis que marca la llei europea i l'estatal i l'espanyola. I en aquest cas això és una anomalia que ho tinguem que fer des d'una plataforma, perquè hauria d'haver-hi una entitat que realment defensi aquests interessos, que defensi els interessos de que et paguin a 60 dies o a 30 dies les administracions, de que puguis accedir a la compra pública, perquè les pimes, segons Europa, tindrien que tindre el 60% de la participació en la contractació pública i només tenim el 19%, o que tinguéssim una energia molt més competitiva, o que la fiscalitat fos més adient. Per tant, totes aquestes qüestions que permetrien que el motor de la nostra economia funcionés més bé, doncs lògicament necessiten d'aquest pont de comandament de les petites i mitjanes empreses. I és una paritat aquesta que diu que tenen a Catalunya, que van pactar en Foment del Treball, que no sé si està funcionant perfectament bé, representa que ara les relacions entre totes dues institucions són òptimes o no necessàriament, tot i que oficialment estan en situació paritària? Fa molt bona pregunta. Possiblement anteriorment havien tingut algunes dificultats inclús per poder desenvolupar el que era la llei de participació institucional, perquè el fet de que no estigués ben configurat el mapa patronal no facilitava, en aquest cas, el poder arribar-hi a acords. I, efectivament, des que es van produir, en aquest cas, aquest acord, que va vindre fruit de 11 anys i 8 processos judicials de demanar que les pimes estiguessin no sent imposades per una altra, la veritat és que aquest acord va signar-se en unitat d'acció i en aquest sentit estem treballant. Què vol dir unitat d'acció? És el que tenen també els sindicats en aquest cas, no? Vol dir que quan tenim, i que tenim el 80 o el 90% de problemes en comú, doncs els defensem conjuntament. Quan d'alguna forma els problemes poden ser diferents, si seiem i els parlem i trobem una solució, i si tenim interessos divergents, en aquest cas, que pot passar, el podem defensar des de cap imposició per cap de les parts. Aquest esquema és el que ens està produint i ens està provocant realment que estem treballant per defensar els interessos econòmics i que en aquest cas té més el sistema productiu o el sistema empresarial en el nostre país. Per tant, és un molt bon acord conceptual, però ho és a la pràctica, i per tant jo penso que el podem celebrar com a molt positiu. És un acord que va signar l'aleshores president de Pimec, el senyor Josep González, un vell conegut d'aquí de la xarxa, l'hem tingut moltes vegades. Va estar 24 anys al capdavant de Pimec. Quin és el llegat que li deixa? Perquè recordem que la seva és l'aposta continuista. Vostè ja formava part del seu equip des de feia moltíssims anys també. Jo he treballat mà a mà amb el president González i la veritat és que al president González jo penso que li hem d'agrair, reconèixer la dedicació, a l'esforç i sobretot a l'haver pogut consolidar. Moltes vegades em pregunten, és que ha estat molt de temps. És que Pimec, per poder defensar les petites i mitjanes empreses, necessitaven consolidar aquesta posició que explicava anteriorment, i possiblement si no hagués estat des d'un lideratge i en aquest cas des d'un treball i una intensitat que ha dirigit i ha d'alguna forma liderat el president González, hagués sigut difícil possiblement haver-ho aconseguit. I efectivament el punt en el que estem a Pimec, que no és un punt d'arribada, per nosaltres és un punt de partida, és fruit possiblement de tot aquest esforç que ha fet, liderat per el president González, tot un món d'empresàries i empresaris en el nostre país. Tingui en compte que Pimec és
una organització, és un agent social i econòmic del país, però que té 16 delegacions a Catalunya, té 10 sectorial i 10 comissions de treball. Això vol dir que n'hi ha més de 700 empresàries i empresaris que estan participant com a voluntaris en tots aquests òrgans en el que s'estan fent propostes, anàlisis. Per tant, tenim un exèrcit d'empresàries i empresaris que fa possible realment l'evolució i la situació que actualment té la nostra organització. De seguida entrarem al detall del projecte que té previst de cara als pròxims anys, un projecte de continuïtat però també de modernitzar l'organització, ja explicarem en què consisteix, però una de les primeres qüestions en aquest gairebé mes que porta vostè al capdavant de PIMEC és que han demanat públicament que s'acceleri el procés de vacunació. Això ho consideren primordial? Bueno, és que fa temps que ho diem, que pràcticament des del principi, no? Nosaltres diem, la salut és el més important, és el bé més preat que d'alguna forma en tenim, però venim dient que salut i activitat ha de ser un binomi que s'ha de poder combinar i preservant lògicament sempre la salut a mida que la tecnologia, en aquest cas la investigació va progressant, el que hem de fer és poder-la combinar. No per això PIMEC va ser la primera entitat que va regalar a tots els seus associats mascaretes quan hi havia aquest problema de subministrament, però immediatament li van donar a cada un dels nostres socis un termòmetre per poder combinar aquesta seguretat i activitat que és el nostre eslògan. I van ser els primers que van posar els tests serològics en els polígons industrials. Doncs molt bé, en aquesta mateixa línia, sabent que la solució a tota la situació en la que hem viscut durant el darrer any passa per la vacunació. És la llum que ens enfoca quina és la sortida de la situació que hem viscut amb aquest Covid, amb aquesta pandèmia. Perquè nosaltres estem veient que la pandèmia sanitària lògicament ja és una pandèmia econòmica i per tant tan important sortir de la pandèmia sanitària com sortir de la pandèmia econòmica. Per tant, queda clar que la vacuna és la solució. I el que no podem estar és tenint problemes geopolítics, com estem observant darrerament, en el que veiem la situació que passa amb el subministrament des d'Anglaterra cap a Europa, d'Europa per poder realitzar les exportacions. Tenint com tenim ja diferents vacunes, aquí ha d'haver-hi un objectiu mundial i que ha de ser prioritari, que és, atenent que la vacuna funciona i és la solució, hem de prendre totes les decisions per poder utilitzar al màxim totes aquelles vacunes que realment funcionen per intentar tindre vacunada al màxim de població, que és salvar vides i tornar a l'activitat econòmica. I per tant nosaltres en aquest sentit hem fet una manifestació superant aquests interessos geopolítics i sobretot tenint en compte que o posem vacunes, com estan fent alguns països, o realment continuarem enredarint el que és la sortida de la crisi econòmica que estem visquent. I en aquest sentit, com valora la feina que han fet fins ara tant el govern espanyol com el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya? Han fet tot el possible perquè aquest procés de vacunació fos ràpid o podrien haver fet més? Són crítics amb aquesta gestió? Bueno, jo penso que aquí es donen dos situacions. Des del punt de vista de l'actuació dels governs, jo sempre dic que aquesta crisi del coronavirus és un tsunami. És un tsunami que ningú primer tenia previst que hi passés i per tant quan ve un tsunami el que tens que fer és gestionar-lo. I per tant, sigui que sigui el govern i del color que sigui, un tsunami el que has de fer lògicament és gestionar-lo. En aquest sentit i respecte a les vacunes, segurament en la bona voluntat que s'aposin el màxim número de vacunes s'han pres les decisions o s'ha mirat que les solucions siguin el més adients possible. On tenim el problema? Justament és el que reclamem. El coll d'ampolla es produeix per la manca de subministrament i aquí el que diem és, primer, que n'hi hagi el màxim número de vacunes per poder-les d'alguna forma utilitzar i després que posem en marxa tots els mecanismes que posem. Jo crec que ara menys que una qüestió d'infraestructura en la vacunació és un problema de subministrament i d'aquí ve la nostra demanda. També possiblement el que hem de fer és veure de quina forma podem optimitzar les que tenim. Si realment, com s'està fent a Anglaterra i sembla que funciona, una primera dosis d'una forma més massiva immunitza a molta més gent, doncs tenim que utilitzar-lo. Per tant, aquí n'hi ha un problema de subministrament, n'hi ha un problema lògicament de logística, que ara per ara sembla que no sigui el més important, i després un problema d'estratègia. I per això reclamem aquí que ens hi posem tots a treballar per ajudar en aquest sentit. I vull deixar-ho també clar, una de les qüestions que posem damunt de la taula i que ja s'està treballant en Itàlia és que en les empreses podrien ser llocs adients també per poder donar en aquest sentit respostes a les necessitats. En els tests serològics nosaltres així ho hem posat a la pràctica. Ja n'hi ha moltes empreses que han agafat l'hàbit de poder fer els primers dies de la setmana tests serològics a la seva plantilla per poder
combinar seguretat i activitat. D'aquesta manera poden seguir treballant amb normalitat, amb la tranquil·litat que no hi ha positius. Transmissió, exacte. I treballar presencialment, perquè també li volia preguntar sobre aquesta qüestió del teletreball, que no sé com la veuen des de PIMEC, si és bo o és dolent que s'arribi a implementar de forma generalitzada un cop passada la pandèmia. Entenem que ara, durant la pandèmia, és pràcticament necessari, imprescindible, però com a model de treball habitual, un cop tot això estigui solventat, ho valoren positivament? Mire, el món que ens hi trobarem quan sortim del Covid és totalment diferent al món que vam deixar al març de l'any passat, perquè han canviat moltes coses, han canviat valors, però han canviat també procediments. La transformació digital que ha sofert el nostre país i el món en general ha sigut extraordinària, perquè en molt poc temps hem fet canvis que ens haguessin durat anys, no? Per tant, aquests canvis hem de saber utilitzar-los i sobretot posar-los en valor. El teletreball és un element d'incorporar en tots els nostres procediments i hàbits de treball molt important per incorporar-lo. Ara, parlar de totalitarisme, o sigui, de dir, ara hem tots de teletreballar, jo penso que no és possible en molts llocs, i no és adient tampoc en molts llocs, però també ho és en els altres àmbits, no? I a més ens pot permetre, en aquest cas, qüestions tan importants com la conciliació. El teletreball és una eina que ens pot permetre, des de la conciliació, a poder d'alguna forma donar respostes en el que fins ara eren molt més difícils de poder fer. N'hi ha una qüestió que ens aporta el teletreball, per exemple, no? Ara n'hi ha molta gent, quan hem parlat molt de la dificultat que n'hi ha en l'àmbit rural, doncs resulta que ara han descobert que la massificació que tenien en les ciutats en el teletreball es pot d'alguna forma també poder tindre gent que estigui en l'àmbit més rural poder treballar. Per tant, jo penso que sense els extrems, que sempre són dolents, hem de saber adaptar-nos amb els canvis, utilitzar-los correctament amb un objectiu, de ser més eficaços i més eficients, més productius i sobretot també poder tindre en aquest sentit aquestes conciliacions i aquesta qualitat que es pugui permetre treballar i tindre també les nostres vides personals, òbviament. Però en principi, tal com ha fet la Generalitat, que el teletreball sigui una recomanació però en cap cas una imposició. No hauria de ser. No hauria de ser. Les imposicions són sempre dolentes, no? I per tant, una de les qüestions que penso que ha fet bé la llei ha sigut deixar a la negociació col·lectiva la possibilitat de l'adaptació del teletreball. Per què? Perquè no tots els sectors són iguals, no totes les condicions que es poden donar en tot tipus d'empresa. Ara en parlarem una mica de quines són les propostes que fem des de PIMEC en el meu nou mandat. I, òbviament, no es pot fer plantejaments iguals en una empresa de 1.000 treballadors que en una empresa de 3 treballadors. Per què? Perquè, lògicament, l'empresa de 1.000 treballadors pot permetre una flexibilitat, depèn del tipus d'activitat que tingui, que en una empresa de 3 treballadors, si estàs en un comerç, el teletreball es fa forçament difícil, perquè, lògicament, has d'atendre el teu client. Parlem d'aquesta modernització que vol vostè fer de la PIMEC i del projecte Grans Trets per després anar entrant una mica al detall. Molt bé, doncs la veritat és que ho deia, no? Nosaltres som continuistes perquè, lògicament, primer hem estat construint la realitat on estem, però sí que és veritat que a PIMEC va haver-hi una gran reflexió l'any passat que possiblement no ha tingut tanta transcendència, però en tots els canvis que s'havien produït van fer un plantejament de com tenia que ser una organització com PIMEC, un agent social i econòmic del país, en el que tindria que ser el seu model de governança. I van haver-hi una gran reflexió de com tindrien que ser un model de governança d'una entitat en la presència i activitat que té PIMEC i amb l'aportació que ha de fer, en aquest cas, a la societat i a l'economia en general. I, per tant, en aquest nou model de governança hem fet un plantejament d'un nou model de governança per poder donar resposta a aquesta, diguéssim, necessitat que tenim com a institució. I el plantejament que n'hem fet, he incorporat alguns canvis en tota l'operativa i justament he incorporat canvis amb aquestes tecnologies. Ara, aquestes delegacions que li explicava de Catalunya faran les reunions al mateix dia de la setmana per poder tindre una interconnexió que abans era impossible poder fer en videoconferència per poder estar-hi molt més coordinats. O hem incorporat elements digitals per poder tindre una participació institucional molt més participativa. Però el que sí que ens estem proposant com a entitat en aquest nou mandat són tota una sèrie de missatges que li deia anteriorment. Les pimes han d'estar en el lloc on es decideix
existeixen, perquè lògicament si les pimes poden créixer, l'avantatge que tindrem és que tindrem més riquesa en el país perquè és el motor de l'economia i generarem més llocs de treball. Per tant, és absolutament fonamental un dels elements que m'escoltarà des del principi del meu mandat i durant els propers 4 anys de forma recurrent, i és que s'ha de pensar primer en petit. O sigui, si nosaltres pensem en petit és quan realment ens podrem fer grans. Un país de petites i mitjanes empreses, on jo li donava abans la dada de 99,8% de pimes, però si li explico que d'aquest 99,8 el 95% són micros, empreses de menys de 10 treballadors, si nosaltres quan fem la nostra legislació no tenint en compte aquesta diversitat i pensem primer en petit perquè aquestes petites i mitjanes empreses puguin tindre la condició de passar a ser les micropetites, les petites mitjanes i les mitjanes grans. Hem de procurar que aquest creixement es produeixi perquè això serà un creixement del propi país, perquè generarem més riquesa i generarem més llocs de treball. Per tant, un eslògan en aquest mandat i en aquesta nova forma d'enfrontar-se és un nou model de governança i un plantejament en el que li diem als nostres polítics, li deia la setmana passada i el primer que li vaig dir a la presidenta del Parlament és que es constitueixi una comissió perquè li puguem explicar als nostres polítics que s'ha de pensar primer en petit. No podem fer la mateixa llei per un hotel de 1.000 habitacions que per un hotel de 20 habitacions, perquè si fem una llei que és exactament igual per 2, el petit deixarà de tindre competitivitat i impossibilitat de creixement. Però per contra, si fem una llei que pugui permetre que aquest pugui créixer, el que estarem creixent seran tots. Cobrarem més impostos, podrem fer més polítiques socials, més polítiques sanitàries, i per tant serem més rics i tindrem millors llocs de treball. I reduir l'atur, que el tenim ara en més de 500.000 persones, ha anat augmentant, evidentment, com és lògic, en l'últim any, però sobretot l'atur juvenil. Les persones d'entre 16 i 29 anys representen el 27% dels aturats, són moltes persones, són 185.500 joves que no tenen feina. Això com ho podem solucionar? Doncs aquesta hauria de ser el que tindrien que fer cada matí, i li agraeixo moltíssim la pregunta, una de les nostres grans preocupacions. Per què? Perquè el nostre jovent no només és el present, és el nostre futur. Tenim un jovent que, a més, no hi havia passat anteriorment, i han agafat 2 crisis seguides. Tenim encara la crisi del 2008 i han vingut aquesta crisi que, a més, des d'una dimensió i un impacte sociològic important, jo diria psicològic. I, per tant, que els nostres joves, que són els millors preparats, els que més han invertit i més hem invertit, estiguin sense la possibilitat de tindre això, possibilitats, que no tinguin, en aquest sentit, possibilitats de poder tindre sortides, jo penso que és una cosa que ens hem de preocupar i ocupar d'una forma importantíssima. És per mi un dels grans problemes que tindria que estar-hi en una de les nostres prioritats de, en aquest cas, solucions o propostes perquè realment el jovent, si en el nostre país els nostres fills no tenen oportunitats, alguna cosa estarem fent malament. I per tant, I marxaran. I perdrem, lògicament, el bé més preat que tenim. Torno a dir que ja no només és el present, sinó que és el nostre futur. Per tant, crear les condicions, i aquí és una de les funcions que com a agent social i econòmic hi ha alguna que posarem en el nostre mandat a treballar diàriament, és crear aquelles condicions perquè aquests joves tinguin oportunitats i que, a més, puguin créixer en el nostre entorn. Això no vol dir que no tinguin experiències internacionals, però una qüestió és una experiència internacional i una és que tinguis que marxar perquè aquí no tens oportunitats. Per tant, prioritat número 1 al nostre jovent. I en aquest sentit el que cal també és que les empreses es recuperin perquè puguin generar llocs de feina. Confia en aquest fons europeu per tal de recuperar, d'ajudar i de salvar empreses, en els Next Generation que han de portar a Espanya 70.000 milions d'euros? Doncs és una de les oportunitats. Jo a vegades dic que pot ser un dels darrers trens que tenim i que no podríem deixar perdre. Europa, i vull aclarir-ho perquè del tema d'Europa n'hi ha molta gent que en parla. Gent que en parla i en parla bé n'hi ha menys, i gent que en parla bé i saben, me'ls porta cap a Pimec perquè després els necessitem. I me vull explicar. Europa ha fet una acció extraordinària que no havia fet anteriorment. Ha posat 750.000 milions d'euros. A mi a vegades em costa molt arribar a saber fer-nos la idea del que representa aquesta xifra. Clar, però fixen-se que això és una deuta que per primera vegada mancomuna tota la Unió Europea, cosa que no havia fet mai, i per tant s'ha endeutat, una deuta s'ha de tornar. I li han dit Next Generation perquè qui
qui pagarà aquesta deuta seran els nostres fills. I què ha dit Europa? Aquesta és una deuta que l'hem d'invertir, perquè si no la invertim i no renta, o sigui, no genera rentabilitat, clar, qui tornarà els diners dels nostres fills? Per tant, n'hi ha una qüestió molt clara que té Europa i nosaltres, des de la patronal europea DSM United, hem estat treballant en aquests fons en el que diu s'han de posar en la direcció adequada i que sigui inversió. Això no és una repartidora, això no és donar diners, sinó que s'han de posar per poder-los invertir. I a més ens ha marcat quina és l'estratègia d'Europa: sostenibilitat, transformació digital, tota una sèrie de camps. Per tant, aquests diners s'han de posar en el lloc adequat i que puguin rentar. I amb això vetllarà molt Europa. On està el problema on es produeix el debat? El debat està en com s'utilitza o com podem utilitzar aquests fons per invertir-los realment, no? I aquí n'hi ha una qüestió que nosaltres reclamem, no? Que és el fet de dir, sapiguem que les grans empreses tenen més facilitat, perquè tenen, primer, més recursos, més capacitat humana, més facilitat de poder contractar i fer projectes, i per nosaltres és molt important que les grans empreses facin projectes i que facin de tractor, perquè moltes vegades poden fer de tractor de petites i mitjanes empreses. També és veritat que les petites i mitjanes empreses haurien d'accedir a aquests fons, i per poder accedir necessitem crear-li les condicions perquè puguin presentar projectes. I aquesta és la gran diferència, en el que les petites que tindrien i tenen que accedir a aquests recursos les hem de facilitar les condicions per poder-los d'alguna forma tenir. I aquí és on hem d'assessorar-los, informar-los i acompanyar-los perquè els utilitzin, perquè és una oportunitat, torno a dir, que no es podem deixar perdre. Aquest any som més de 20.000 milions d'euros. Miri, 20.000 milions d'euros són molt milions, i per tant la gent es posa molt neguitosa. El que hem de fer és utilitzar-los, i utilitzar-los en la bona direcció. I aquí nosaltres estem intentant ajudar en tot el que puguem, perquè realment és un tema prou important, no? Per ajudar a aquesta recuperació, que no sé si la començarem a veure el 2021 o ja de cara al 2022. Senyor Cañete, no tenim temps per a més, ens han quedat molts temes per parlar, segur que haurà de tornar més vegades aquí al Notícies en xarxa per continuar aprofundint en totes les problemàtiques que afecten a les micro, petites i mitjanes empreses del país. Moltíssimes gràcies, nou president de Pimec, senyor Cañete, per haver vingut, i que vagi molt bé. Fins la propera. Moltes gràcies a vostès i molt bona setmana. Igualment, que vagi molt bé.